Els directius de les empreses Messer i Carburos Metálicos, detinguts aquest dijous per un possible delicte d'estafa, han quedat en llibertat aquest divendres al matí a disposició del jutjat quan siguin requerits. Cinc dels detinguts han passat aquest divendres a disposició judicial i s'han acollit al dret a no declarar. Un dels altres directius ja va quedar en llibertat dijous al vespre. La causa segueix oberta al jutjat d'instrucció número 2 de Tarragona pels delictes d'estafa, falsedat i corrupció en negocis. Recordem que entre els detinguts s'hi troba el president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona i el càrrec de Messer, Rubén Folgado. Segons va transcendir, s'estaria investigant una estafa amb els contractes del subministrament elèctric pels quals aquestes empreses haurien falsificat dades per obtenir millors contractes.